agraeixo moltíssim aquestes dues intervencions des de Barcelona i des de Roma, perquè estaven posades molt encaixades l'una amb l'altra, certament, i apareixia una antropologia nova. Al començament, la doctora Begoña Urbana ens deia que vinc aquí a imaginar una antropologia nova. Llavors, hi havia dos punts, deies, per un costat, generositat, esperança, i aleshores jo pensava què en podem fer d'una antropologia, diguem, invasiva de l'altra o d'una antropologia autodestructora. És a dir, com ens podem curar d'aquesta mena de neguit interior que tantes vegades tenim i que al final ens ha dut, per exemple, a una dificultat enorme per a imaginar un món en el qual no tot és 2 i 2, 4, sinó que en aquests moments tenim dificultats patint, no? Aleshores, la meva pregunta seria una mica aquesta, és a dir, com podem nosaltres imaginar-nos a nosaltres mateixos sense allò de negatiu o de perjudicial o d'agressiu que ens ha dominat fins ara? Aviam, jo crec una mica el concepte de perdó venia a partir d'aquí, no? De dir, no podem negar que els impactes, sobretot mediambientals, i amb la pobresa evitable que tenim avui, que encara no hem evitat, podem l'haver evitat, és clarament una mostra innegable de que hi ha una capacitat de fer mal amb nosaltres i no la podem negar, perquè és evident, no? Per tant, jo crec que és molt important recuperar el concepte de perdó perquè, per una banda, no nego els fets, no és oblit, no, jo demano perdó perquè això ho vam fer, directa o amb complicitats indirectes. Però, segona, si me quedo només amb el trauma, si me quedo només en la ferida, deia el cantautor de las heridas no ayudan a andar, no? No seré capaç d'emprendre el camí. Per tant, jo crec que prendre consciència del mal que hem fet i de demanar disculpes, i dos, de posar mecanismes preventius perquè quan torni a aparèixer, perquè se'ns oblida que tenim capacitat de fer mal, en certes, diguem-ne, cantonades narcisistes que es poden desviar del camí, jo diria que posessin mecanismes preventius per a que no tornem a oblidar-ho, no? És a dir, per una banda, perdonar reconeixent que en el passat vam fer mal, i l'altra, posant mecanismes preventius de que ens posin semàfors vermells de dir, ei, t'estàs tornant a desorientar, t'estàs tornant a anar. Però fer-ho no només a nivell intern, no? Ni a nivell repressor judicial, sinó de ser capaços de posar mecanismes preventius més autoreguladors com a societat, no? Posar més atenció a això, no donar-ho per... És que no hi ha arreglo, no? Hi ha una teoria que la policia fa servir molt, que és la teoria dels vidres trencats, que diu que quan deixem un cotxe aparcat durant un dia i ningú el va a veure, i si ningú fa res per aquell cotxe que està allà abandonat, a l'endemà apareix una finestra trencada, no? I d'ahir ve la teoria dels vidres trencats, no? Si aquell primer trencament de vidres no és resolt de seguida, anirà vandàlicament a més, no? Coneixem la teoria dels vidres trencats, cada vegada que hi hagi un vidre trencat, de seguida vés-hi, perquè és un foc que pot anar molt lluny. No diguis, bueno, ja ho sabem, no? Per tant, això seria aquests mecanismes preventius que tenen a veure amb aquesta consciència molt més social i no només merament individual, però institucionalitzada, no? Institucionalitzada, d'arribar més a temps quan ens estem desviant. I això implica una ciutadania molt més activa i amb més capacitat de premar botons i dir no, això no, i de queixar-se més abans quan no ja és massa extralimitat. Jo crec que cal una ciutadania molt més activa posant mecanismes preventius i no només tan correctius.
Moltes gràcies. Em sembla que hi ha dues qüestions ara mateix. Sisplau. Una pregunta per la doctora Roman. Com és que segueixen triomfant ideologies que proposen l'autodeterminació absoluta de la persona en qüestions com la sexualitat o el gènere? És un tema molt més complex. És un tema molt i molt complex. Sí, se'm sent? Sí? És un tema molt complex perquè no podem desconsiderar tota la tradició cultural acríticament acceptada sobre les identitats sexuals i de gènere. Just fa relativament poc que s'ha començat a deconstruir. I quan s'inicia un procés hi ha el risc de passar-se'n a l'altre extrem. Quan s'inicia una presa de consciència de que també les qüestions de gènere i de sexe han estat massa naturalitzades i massa passades per tamís cultural, ens posem a l'altre extrem, de que jo me puc crear el meu cos, la meva identitat i el meu gènere. Per tant, hi ha molt d'extralimitació d'un extrem passar-se a un altre. I per tant, per mi seria un extrem, creure que tot és a cop de voluntat. Hi ha unes bases que depenen d'unes condicions genètiques. Si la pregunta és quan devem a lo cultural, quan a lo genètic i quan devem a la voluntat, per mi això és el triangle de les Bermudes, per dir-ho ras i curt. Crec que hi ha una gran dimensió cultural que hem de deconstruir, sobretot si algunes persones pateixen. Crec que hi ha una claríssima dimensió de voluntat. Què faig jo amb aquests determinismes genètics i culturals? I també hi ha una condició, diguem-ne, genètica. Dir que tot és voluntat em sembla extralimitar-se. Dir que tot és genètic també. I dir que tot és cultural també. Per això deia el triangle de les Bermudes, és dir que anem molt desorientats. És més, crec que això forma part de la ignorància, no de la ignorància. Crec que mai arribarem a saber quan hi ha de cultural, quan hi ha de genètic i quan hi ha de voluntat. Perquè per saber-ho hauríem d'estar fora de la voluntat, fora de la genètica i fora de la cultura. I el dia que estiguem fora serem una altra cosa que humans. Podem dir que la pandèmia ha criticat radicalment el mite modern que consisteix en creure que el jo pot i ha d'autodeterminar-se absolutament en tots els camps. Sí. Jo crec que és claríssim perquè, per a començar, és una pandèmia global. És a dir, que no havia manera de posar fronteres més que tancant-se. I segona, ens ha posat de relleu que només en podrem sortir si pensem plegats i transferim coneixements. Segona. I tercera, si assumim certa exemplaritat cívica. És a dir, que quan se te demana que tu facis uns determinats tipus de sacrificis, perquè ho són, haver de limitar el teu contacte físic, haver de limitar la teva llibertat de moviments, etc. Quan se demanen aquests sacrificis, no se demana apel·lant a què et va millor tu, sinó que et demana una exemplaritat cívica en tant que ciutadà que ha de respondre de la cura dels altres. I s'ha notat que en la picaresca, no només espanyola, en la picaresca mundial, tothom estava mirant de com podia saltar-se les normes per poder fer continuant la seva voluntat. Per tant, ens posa molt de relleu que no estem gens acostumats a contemplar això que anomenem la salut pública. Perquè si és pública vol dir que no és de ningú, quan en realitat pública vol dir que és de tots. Però no tenim aquesta mentalitat del nosaltres plural que jo deia. Tenim la mentalitat del i a mi què? I què hi ha de lo meu? Per tant, efectivament, s'està posant de relleu com aquesta antropologia tampoc ens ajudaria a salvar-nos de la pandèmia. Davant la doctrina papal, dona que pensar que la iniciació o formació cristiana, com catequesi i col·legis, puguin contribuir a models cowboy, formació, per a éssers autònoms,
i per al desenvolupament dels recursos dins de les condicions antropològiques, econòmiques i medioambientals liberals. Què caldria tenir en compte davant d'aquest risc? Se lo deixo al Lluc. És veritat i és molt trist reconèixer que certes formes de presentar la catequesi i l'evangeli acaben formant persones molt autoreferides, molt cowboys. Especialment són exemples clars, per posar un exemple, formes d'entendre la fe a l'Església nord-americana i esglésies una mica més liberals del nord d'Europa. Aquí a Catalunya, Itàlia, en general el Mediterrani, no vivim tant aquest risc perquè la condició nostra humana d'estar sempre més interrelacionats d'alguna manera ens preserva d'aquest cowboyisme, i permeteu-me la paraula. Però sí que preocupa molt i preocupa quan aquestes maneres d'entendre l'Evangeli arriben ja en línies bastant amunt de la jerarquia i a vegades en contraposició amb el magisteri mateix del Sant Pare. I això també som conscients que està passant. Però diguem que la humanitat, l'Església es nodreix dels homes. Si el model humà que hem estat vivint durant segles és aquest fong hobbesià del que se'n parlava i que la seva derivació natural, la seva evolució, diguem, interna, ara ja no és un fong, sinó que és un transfong, perquè estem vivint el transhumanisme com l'herència cultural d'aquesta manera d'entendre la humanitat referida i autoreferida a si mateix. L'única forma de recuperar això és recuperant veritablement el valor de l'Evangeli. I l'encíclica actual del Papa, Fratelli Tutti, fa això exactament. Està donant un toc d'atenció a la humanitat i a tothom qui vulgui escoltar-se'l, dient, atenció, que el model antropològic que estem vivint no és el model que ens ajuda millor a ser nosaltres mateixos, sinó que treu precisament el pitjor de nosaltres i, en canvi, convé recuperar aquest model de ser criatures de Déu, fills de Déu, que ens fa a tots germans. Per tant, pel fet mateix d'haver sortit tots de la mà de Déu, això és el que la catequesi hauria de fer entendre. Si tots som criatures de Déu, si tots hem estat redimits per Jesucrist i som fills de Déu, resulta que tots som germans. I aquest nosaltres, del que es parlava també en la intervenció, és la manera filosòfica de dir tots som germans, que és la manera de dir teològica. És la mateixa expressió d'una realitat que ens fa veure precisament en l'altre no l'alienació de mi mateix, no una cosa, no el que he de dominar, no la por, aquell que no sóc jo, sinó precisament un com jo, que està caminant amb mi i que ha de ser servit i estimat com Jesús ens ha estimat, com Déu ens estima i com jo voldria ser estimat. L'encíclica Fratelli Tutti, en el primer capítol sobretot, fa una anàlisi molt acurat i insistent, sobretot, d'aquestes manifestacions socials de la nostra cultura. En aquesta nova antropologia crec que ha d'entrar-hi un clar sentit de reconciliació, començant per reconciliar-nos amb la terra. Però com parlar de reconciliació en una societat sense consciència de culpa en la seva gran majoria? Bueno, torno a la meva idea de la categoria que ha sortit de reconciliació. Jo poso la del perdó, que és més exigent i també més cristiana pel lloc en el que estem. Però per mi era molt important que el concepte de responsabilitat, més que el de culpa, perquè jo no vull obrir més ferides fent sentir la persona culpable. Jo vull fer-la sentir responsable, sobretot de que aprengui. Per tant, jo faig referència a, per omissió o per acció, som còmplices del món que hem creat. I ara ja ho sabem. Ara ja no estem discutint sobre les evidències de la desertització. Ara ja no hi ha discussió. Les evidències són claríssimes, els fets són claríssims de que el diagnòstic
està i nosaltres per opció o per omissió som còmplices. Per tant, no es tracta ara d'aixecar un discurs culpabilitzador perquè, a més, jo vull ser eficient i m'estimo més fer un tipus de polítiques més de nudgings, de petites empremtes, de que la gent se m'apunti. Per tant, en comptes de... La causa és la mateixa, però en comptes de subratllar més la culpabilització, que subratlla més les ferides, jo vull treballar més la capacitació i la mobilització. I, per tant, es tracta de dir, bueno, assumeix que hem de redimir-ho, que hem de pal·liar-ho, que hem de desfer el que hem fet per activa o per passiva. Crec que és millor fer un discurs, diguem així, capacitador, de sumar-se gent per la causa que crear consciència de culpa. Això per una banda. Per l'altra banda, el mateix concepte de sostenibilitat és que estava totalment farcit d'ètica, perquè era una crida a satisfer les necessitats que una generació del present té, però sense posar en perill les mateixes necessitats que les generacions que encara no han vingut poguessin satisfer. I nosaltres hem estat d'un avassallador, d'un dilapidador i d'un saqueig que, clar, aquí cal demanar disculpes encara els que no han vingut. Perquè no només no s'han de demanar permís, és que hem de començar a demanar-li disculpa per haver-los deixat pràcticament sense un planeta saludable. I aquí jo apel·laria més que a la culpa a la responsabilitat dels pares i dels tiets, de dir què millor que donar la vida. I per donar la vida cal donar la vida sobre la terra. I, per tant, cada vegada que un té una criatura, no pot pensar en que aquesta criatura necessita una terra. I, per tant, cridar la responsabilitat dels pares. Ho dic perquè s'estan educant els joves. S'està educant una noieta de 16 anys o de 14 anys quan va començar la Greta Thunberg per allà. S'estan educant joves molt sensibles, molt ferits en veure com van perdent la possibilitat de gaudir d'uns paisatges, d'uns territoris. Per tant, insisteixo, que està bé prendre consciència de la complicitat, però no tant de la culpa com de la responsabilitat, que no és ben bé el mateix, tot i que la causa és la mateixa. Jo en aquesta línia, si em permeteu, insistiria en una cosa que es va dir ahir. Es parlava del dret fonamental a la salut, i és evident que és un dret fonamental i crec que tothom que ho deia en el sentit que ara jo voldria matisar. És el dret fonamental a la salut de l'altre. Jo m'he d'esforçar perquè l'altre estigui sa. Evidentment, m'inclourà la meva, però no fer ara del dret de la salut precisament un altre dret individualista tancat en si mateixa i en un moment en què estem parlant de com hem de vacunar tota la població mundial, aquesta expressió de pensar en l'altre em sembla que és molt important. I simplement afirmar que estic completament d'acord amb aquesta manera d'entendre la reconciliació, no tant des del punt de vista d'anar-se donant cops a l'esquena, sinó d'actuar precisament en actituds positives que són, en el seu mateix fet, denuncien el fet que s'ha fet malament, però proposant i creant realitats noves, positives, que ajuden precisament a traçar nous camins i a emprendre noves accions que pal·lien el mal que s'ha fet. Evidentment, se n'ha de ser conscient per fer-ho, però que tampoc cal anar dient només mea culpa si tampoc no fem res. Aquesta acció capacitadora de crear noves realitats ha de partir per força d'una consciència d'haver fet mal fet, però és propositiva, i això em sembla que és molt més important. Tenim una pregunta per la doctora Román. Les seves propostes de rehumanització són molt encertades, però tot fa pensar que el món espera que s'acabi la pandèmia per tornar al ritme anterior, és a dir, del consum dels recursos sense pensar massa en el demà i en les noves generacions. Sap o coneix principis o lleis que s'estableixin en els països o comunitats del món perquè realment no es tracti de desitjos, sinó de realitats?
A veure, jo crec que sempre hem de pensar més en signes d'esperança que no en clau de destí, de que tornarà a ser el mateix i no hi ha manera d'aprendre. No? Jo he acabat dient, unes vegades s'aprèn i altres vegades es guanya. Llavors, per mi és molt important subratllar les bones pràctiques. És a dir, ja sé que les notícies ja s'ocuparan de donar-les les males notícies i que no news, good news. Ostres, no. Precisament perquè són good news, han de ser news, no news. Perquè ens fan molta falta referents positius. Per tant, ahir jo veia un programa de la fi de les botigues, i jo deia, i tot el tema en TV3, de la fi de les botigues, de la fi de la botiga de proximitat, perquè tot s'ho està menjant Amazon, etc. I hem desenvolupat una sèrie d'hàbits que no teníem. Hem substituït la botiga perquè t'ho portin a casa i t'ho portin en paquets i t'ho posen en tal. Doncs ahir tu tens una decisió a prendre. És a dir, vols mantenir la llibreria del barri? Doncs tu has de pagar un impost revolucionari, en el millor sentit de la paraula, no en el negatiu que sona. Sense convertir l'ètica en un article de luxe. Jo, si vull comprar-me unes sabates, ja sé que me costaran una miqueta més barat per Amazon, però estic donant-li feina a algú que veig que està a prop, que està a prop i que està... Això és per posar l'exemple de les botigues. Per tant, caldria subratllar moltíssim els nous hàbits que augmenten el monopoli, i aquí ho diré claríssimament, contra Google, contra Facebook i contra tots aquests grans gegants. Aquesta gent no són gent, són algoritmes, però al final hi ha un que es beneficia de tot, un multimilionari, que no estic dient que sigui mala persona, però està posant un sistema de consum que som còmplices. I que cada vegada que tu fas un acte de consum, tu has de prendre consciència del teu consum responsable. I a la inversa, aquells hàbits que hem perdut, com anar al mercat amb el cistell, amb el carro de la compra i no d'anar amb cotxe, no sé què, quantos, doncs potser val la pena recuperar-los. I anar de tornar els cascos, que tenim uns quants anyets, anaven a tornar els cascos de vidre. I potser anem a recuperar, tornar els cascos de vidre i que les ampolles siguin xarres d'aigua, de vidre, i tenir més cura i no necessitem tantes coses perquè potser en teníem massa. I aquí jo sí que veig per a bé que hi ha un jovent que és molt més conscient d'això. Hi ha un jovent que és molt més conscient de que no necessita determinat tipus d'estris, però no se n'adonen d'aquesta consciència en unes altres coses. Per exemple, l'empremta ecològica de l'internet i tot això també s'haurà de prendre molta consciència d'això. Per tant, soc partidària de donar molt bones notícies d'aquells referents positius que tenim, de noves maneres de consumir que volem posar en marxa, recuperar antes antigues que vam perdre i no entrar-hi en algunes perquè estan fetes a cop d'explotació. I sobretot evitar allò de no hi ha alternativa. Perquè això és la passivitat i la complicitat pitjor. Per al professor Turcal, està d'acord que hi ha també un rerefons teològic fomentat per un cristianisme individualista, espiritualista i no atent a la dimensió escatològica present de l'arribada del regne de Déu i, per tant, a la missió constitutiva del poble de Déu com a un subjecte històric a favor del planeta i dels més vulnerables? Sí, i estic completament d'acord i m'atreviria a dir que el mateix papa està d'acord amb això, té un punt a la Laudato Si, quan alerta els cristians espiritualistes que pensen que la creació, la cura de la creació no forma part, en el fons, de l'Evangeli, del missatge de l'Evangeli, que aquesta manera d'entendre la relació amb Déu és molt individualitzada, podria utilitzar la paraula personalitzada, però encara és massa ampla, per tant és la meva relació de jo amb el meu Déu, i que aquesta relació no afecta ni el que faci ni com em comporti amb el món circumscrit. Estem parlant dins de l'àmbit
d'un congrés sobre la teologia d'encarnació i, per tant, aquestes maneres d'entendre el cristianisme s'allunyen molt precisament de la comprensió profunda del que és l'encarnació del Fill de Déu en la nostra naturalesa humana. Pensar que Déu s'ha fet un com nosaltres, que ha assumit la nostra creació, vol dir que ha assumit també la nostra naturalesa, entenent les diferències que hi havia en aquesta paraula a l'hora de parlar de condició humana, però a mi em serveix aquesta paraula de naturalesa precisament per fer entendre allò de comú que tenim amb el món natural. Per tant, en nosaltres Déu ha assumit tot el que som, i això està en aquests moments al cor mateix de la Trinitat. Aquestes formes d'entendre el cristianisme de massa individualista haurien de recordar alguns moments que l'Eucaristia, que els sagraments, el baptisme, estan formats també per elements naturals. I si algun dia ens carreguem el planeta i deixem de tenir blat i vi, deixarem de tenir l'Eucaristia, perquè l'Eucaristia es basa precisament en transformar aquests dos elements, i si no hi són, deixarem de tenir els elements i, per tant, deixarem de tenir els sagraments. Llavors, que només sigui per això, per intentar mantenir la vida sacramental de que aquestes formes d'entendre el cristianisme són a vegades molt exageradament defensors, també s'hauria d'entendre que i ara ja sense crítiques ni bromes, que la creació forma part de la història de la salvació, forma part de la crida del poble de Déu, de la humanitat redimida per Déu, que Déu ha assumit aquesta creació assumint precisament la condició humana i que, per tant, aquesta unitat fonamental on Déu també es fa present no pot ser descurada de la nostra comprensió de veure la fe i de viure la religió. Fem ressò també d'unes quantes agraïments. Moltes gràcies per les magnífiques intervencions. I fem la darrera pregunta. La vacunació contra la Covid ens planteja un dilema ètic. És lícit vacunar tota la població d'un país i, per tant, a totes les persones sanes i sense risc abans que siguin vacunades totes les persones vulnerables de la Terra i el personal sanitari? Si no ho és, podem acceptar la vacuna a aquells que no són persones de risc ni professionals sanitaris abans que es garanteixi la població vulnerable del món? És difícil la pregunta, però almenys dues coses sí que voldria, i molt bona pregunta, i dues coses sí que voldria dir. La primera, efectivament, apunta a quin nivell de parcialitat a favor dels meus estats és permissible. Per dir-ho, és que és un tema molt llarg d'explicar, però a veure si ho puc explicar bé. Hem entès que hem aplicat rols a nivell de l'estat nacional. Els més avantatjats no poden augmentar les seves avantatges si no disminueixen els desavantatges dels menys afavorits. Ho hem entès perfectament a nivell intraestatal, però quan arribem a nivell interestatal oblidem rols. I la pregunta anava per aquí. Quin nivell de parcialitat a favor dels meus en un estat puc fer compatible amb el principi de la diferència que m'he aplicat dintre però no estem aplicat fora? Aquesta és una pregunta essencial i per això el COVAX, aquesta associació de països per pagar vacunes perquè arribés als països pobres, era molt, molt important i cal institucionalitzar-ho. I això eren aquelles bones pràctiques que ciutadans hem de reivindicar. L'altra és la segona pregunta. Fins quin punt jo puc fer una mena de, diguem-ne, objecció de consciència, diria jo, de dir, bueno, mentre no se vacunin els pobres que més ho necessiten, jo no ho voldré. Doncs jo diria que aquí l'eficàcia també t'ajuda, és a dir, la situació particular també t'ajuda. Si amb el teu neguit a vacunar-te tu el que fas és aconseguir que un pobre se vacunés, doncs tindria sentit. Però si en el teu neguit a vacunar-te tu el que fas és que continuï havent soques al nostre planeta, potser ho hauries de replantejar. Per mi sí que és molt important, per tant, i acabaria, pressionar per a que el nivell de parcialitat a favor dels països rics no serà conciliable si no som capaços d'assumir la despesa
de que també els països pobres tinguin la vacunació dels que més tenen a perdre, que és la vida, i joves. Jo també tendencialment respondria que el fet que la pandèmia sigui precisament global ens fa entendre que aquestes distincions de fronteres i nacionals no tenen massa sentit i que, per tant, seria aconsellable començar a vacunar les classes més desfavorides i més propenses a la propagació i a tota la gent que està, el personal sanitari, etc., de la població mundial abans d'entrar en les fases de vacunació de persones que poden no ser tan propenses al risc. Això també des d'un punt de vista em sembla inclús deficiència mèdica, perquè en la mesura en què hi hagi una gran part de la població immunitzada, la resta de població també s'anirà immunitzant pel tema de la immunitat de grup. Per tant, aquest pensar, sense voler en cap moment estar completament d'acord amb el que diu la doctora Roman, doncs aquest pensar en l'altre abans que en mi mateix, crec que hauria de ser una actitud de fons important, però sempre i quan a vegades això no comporti que apareguin noves soques, etc. Crec, per tant, que és important aquesta pregunta, certament és bàsica, tot i que almenys aquí o a Itàlia estan vacunant, suposo que a Catalunya i a Espanya en general també, per fases i, per tant, els que som una miqueta més joves potser ja no serem ni vacunats. Llavors, també és una manera que s'està introduint aquest pensament d'intentar ajudar a vacunar les persones més vulnerables. Moltes gràcies als dos ponents, doctora Roman, doctor Turcal. Moltes gràcies a tots per les vostres intervencions, les vostres qüestions. Donem per acabada ara aquesta primera part d'aquesta tarda i ens retrobem tot seguit a les 6, una mica abans, pels qui us connecteu via telemàtica, 5 minuts, 10 minuts abans, ja podreu accedir a les pantalles. Moltes gràcies i ens veiem dintre de mitja hora.